Bé, molt benvinguts. Només dues paraules per agrair que la Fundació Nous Horitzons i la presentació dels arxius digitalitzats del que és un punt de vista sobre la història de Barcelona s'hagi escollit per fer-ho, i per això ho dic ben clar, amb la col·laboració del MUBA, Museu d'Història de Barcelona. És, jo crec, una de les coses que cal fer des d'aquesta casa és acollir els diferents punts de vista, les diferents fonts de tota mena que han construït una part important de la nostra història contemporània. I si mireu la relació del museu, que doncs, o fem coses o ens dediquem a fer publicitat, a fer poqueta, però existeix el programa, existeix. I per internet o fins i tot impresos segur que existeix, a vegades no el dia que toca, però aquí fora teniu, per apuntar-vos si no voleu rebre, veureu que hi ha tot un seguit de projectes aquest any que no són aliens al tema que avui ens ocupa. Moltes gràcies doncs, als organitzadors de l'acte, moltes gràcies a vostès i benvinguts. Àngel Carrero, Pere Valverde i Numen Mestre.
posar-se al front de treball o senzillament col·laborar amb les tasques d'edició era realment un risc que requeria un gran esperit militant i unes mesures de seguretat extremes. Per això vull anomenar persones que van ser directores de treball. Josep Reventós, Francesc Vicenç, Josep Maria Sandrós, Leonor Bornal, Joaquim Sampere, Joan Busquets. Joan Busquets ja no en unes condicions tan difícils. I l'any 77, ja la legalitat, és quan Treball es va poder difondre lliurement, fins i tot es va posar dret als quiosos. Ara els quiosos passen també per una altra etapa i la resta de Treball també. Des de l'any 2001, Iniciativa recupera el nom i es publica en paper i també digitalitzat. Tot aquest material es pot consultar directament, com també el mateix podem dir de la revista Nous Horitzons. Es va crear en 1960, pensem que com a revistes catalanes de tipus cultural, la més antiga és Serra d'Or des de l'any 59. Serra d'Or es publicava sota el paraigua de la Maria de Montserrat i tenia en aquest sentit una certa tolerància. Però en canvi Serra d'Or, perdó, Nous Horitzons, s'havia de publicar a l'estranger durant 3 anys a Mèxic i fins l'any 72 a París. Per tant, va ser una ètica publicar aquesta revista. També com a treball i es va publicar sempre en català i jo sempre és de les coses que m'agrada destacar. I va comptar la participació dels sectors intel·lectuals del sud i amb molta, molta participació. Agafo unes paraules de Francesc Roca en un article publicat en Nous Horitzons que fa un perfil dels seus directors. I el primer director fou un llicenciat en dret, estudiós d'alguns fenòmens revolucionaris, dirigent polític i crítica, Francesc Vicenç. El segon, a partir del 64, fou un filòsof i traductor de l'alemany, Manuel Sacristán. La continuïtat asseguraria des de Barcelona un editor i poeta, Francesc Vallecourt, des de París una periodista i escriptora militant, Teresa Pàmies, i des de Budapest un polític esdevingut memorialista, Rafael Cubiella. A partir de 1972 i fins 1977, el nou director és un polític escriu, Pere Urieta, i el nou cap de redacció, un sociòleg amb formació filosòfica, Joaquim Sampere. La revista Nous Horitzons compta amb col·laboradors del món de l'art, de la literatura, de la filosofia, de historiografia, d'ensenyament, d'enginyeria, d'economia o de política. Amb noms tan destacats com Antoni Tàpies, Alexandre Sinici Pellicer, Josep Maria Castellet, Joaquim Moles, Teresa Pàmies, Júlia Rinolfi, Ferris Formosa, Ricard Sorbat, Xavier Foc, Carla Riba, Josep Quintana, Núria Sales, Pierre Pilar, Antoni Montserrat, Jordi Soletura, Ornés, jo comenteixo molt, però ens donem compte en el transcurs dels anys justament de la rellevància de les persones que van contribuir a fer aquesta revista. L'any 77, el de la legalització del sud, és també la possibilitat que la revista Nous Horitzons esdevingui una revista de pensament que circuli lliurement. Tenen nous directors, Quim Sampere i Andreu Claret, que han sigut a la continuïtat, Leandre Colomer, Ramon Espasa, i més endavant, quan un cop creat Iniciativa Catalunya Verds, Francesc Roca, que fa cada uns anys, Ricard Fernández, Joan Font, Oriol Costa, Maria Antela Fuente i Miquel Àngel Esolva, que és l'actual director. Avui fem la presentació del número 213 de la revista Nous Horitzons. És un número, com deia abans, especial que ha dirigit l'Andreu Gallario, i ara se'n parlarà. És un número, deia, especial, molt especial, tant que s'hagi que s'obliga, no és igual a les altres revistes. Perquè si voleu consultar les altres revistes us faci por, són més primeres. I trobareu en aquesta revista 44 articles redactats en la seva major part per les persones que van ser protagonistes d'allò que s'explica, el document fundacional del PSUC, 3 articles sobre la fundació del PSUC ja antics, escrits per Rafael Vidiella, Carles Causa i Pere Caldés, moltes fotografies, moltes, val la pena mirar-les perquè ens fan recordar i ens fan sortir que moltes vegades intentant reconèixer, no?, persones que van voltar dels anys i caram, amb aquestes morenes que portaven, no?, amb la pera, ja.
és lògic perquè correspon amb la celebració. La crítica és la volíem destacar aquí també que el SUC no solament tingué un paper molt destacat per allargar de la lluita antifranquista, sinó que també va contribuir de forma decisiva a la construcció del que avui és Catalunya, aportant idees i propostes que van ser incorporades a la política catalana. De tot això en parlem a continuació. Andreu Mallallo, que és catedràtic d'Història Contemporània a la Universitat de Barcelona i publicador del Número, ens parlarà també de com el va pensar. Joan Busquet, periodista, que va ser director de la revista Treball des de 1975 fins 1981. Enric Juliana, periodista, director de la Vanguardia. I Marta Ribas, diputada al Parlament de Catalunya, i que és aquí en qualitat de coordinadora nacional d'iniciativa, que és el partit dipositari de l'herència del Sud. Dir-vos, per acabar, que vam editar 1.000 exemplars d'aquesta revista. La vam repartir amb un sofà que es va realitzar el dia 22 de juliol per arrel de la celebració del 80è aniversari del PSUC. Estava dedicat a això. I deu haver funcionat la boca orella perquè ens la prenen de les mans. Queden uns pocs exemplars. Són els que avui encara tenim a disposició per si algú no la té i la vol comprar, un mòdic preu de 10 euros. Però assenyalar-vos justament això, que quan s'acabi, de fet, aleshores s'hi podrà accedir a la revista per internet. Però ha sigut una revista que, insisteixo, doncs, se'ns ha tret de les mans. Haurem d'acabar cap a les 8:30, les 4:09, és en català, i per tant ja donem la veu als protagonistes, que són els que hi voleu sentir. Per tant, us diré que tens això. Gràcies, Dolors. Molt bona tarda a tothom. Ens perd la història, nosaltres, i la memòria, i la fuixa. Se'n recordeu? 3 de maig del 77, la realització del partit, movent a Bocí Barrals. Per tant, doncs, avui, què havíem de fer, si no, per commemorar aquest 30 aniversari que tornés a ploure a Bocí i Barrals, no? A nosaltres ens interessa molt la història, moltíssim. És una part de la nostra militància. Li interessava a Francesc Boix i la seva gent, els seus amics i companys, en la Hauser, havent de donar testimoni, i per tant van fer tot el que ja sabeu. Li interessava a Tomasa Cuevas, quan van a buscar els testimonis de les dones a les presons franquistes. Li interessava molt al Nus Català, que fa una setmana que va complir 101 anys, però molts anys, Nus Català. I s'interessa a nosaltres col·lectivament, en el quart congrés hi havia una comissió, una ponència que era sobre l'arxiu del SUC, amb el títol llampant també, amb la veu de tots, perquè allà ens trobarien la veu de tots, no? Els militants, tots ens volem sentir reflectits, i si a vegades no amb el resum d'algú dit, doncs almenys doncs, que l'arxiu doncs, ens doni els nostres minuts de glòria. Dic això perquè el SUC gairebé fa 30 anys, el dia dels anys dels 500 del 87, va fer la sessió en dipòsit a l'Arxiu Nacional de Catalunya del seu arxiu. El primer i l'únic partit polític de Catalunya que ve dir jo. Hi ha hagut altres organitzacions que van anar a parar cap a Iniciativa, Bandera Roja, l'Entesa, que també es pot consultar doncs, aquest arxiu. I avui doncs, es fa la presentació del que explicava Dolors i que sabeu tots, que és posar en obert aquesta digitalització extraordinària doncs, de treballs en els horitzons. I ho fem perquè creiem que ho hem de fer, però ho fem perquè a més s'ho creiem que no és un títol provocatiu sinó descriptiu que som el millor partit de Catalunya, si més no el més estudiat. I jo us dic que enguany, els treballs finals de màster de la meva universitat, dos treballs finals de màster, un està aquí, d'Elias Álvarez, que ha fet un treball sobre la recepció del comunisme a Espanya i Catalunya, poca broma, un altre del Joan Roger sobre el mirall italià i com, és a dir, el Partit Comunista Italià i la seva federació, sobretot el Piemonte, doncs, va influir doncs, en el SUC, i podria parlar-vos doncs, del naixement doncs, d'Iniciativa, la Conferència dels Tres Partits, i com ja tenim articulada orgànicament doncs, les tres organitzacions en el mapa de Catalunya del 87. En definitiva, vosaltres no ho sabeu, però sou ja objecte d'història, molts de vosaltres. És a dir, que us estudiaran, us llegiran i us miraran.
i amb altres ulls i amb altres preguntes. Per tant, és important, repeteixo, que el SUC continuï fent les feines que estem fent i, per tant, a nosaltres sí que ens interessa i molt reflexionar sobre el passat. Dos, quan a mi se'm demana que coordini el número dels meus horitzons per al 80 aniversari, ho faig perquè el meu comissari polític, a part de la Dolors, no sé si és el Jordi Guillot, que està al final, i escolta, hi ha una cosa que es diu les confluències i potser és bo, de cara que tothom diu que el suc del segle XXI i aquestes històries, doncs bé, potser que parlem, i això del passat està bé, però sobretot quina és l'arena del suc que hauria d'haver doncs, en el futur, i clar, com a nosaltres ens agrada la política i el futur, perquè serà el lloc on viurem, doncs home, doncs, com podíem dir que no. I llavors vam agafar un model que ja el vam experimentar a Mèxic, en el 50è aniversari, pel Francesc Roca i tal, que era doncs, el llibre aquest col·lectiu, en el qual moltíssima gent participava, gent fins i tot que no era militant del partit, però que volia dir la seva. Per exemple, en el llibre del 50è aniversari, La nostra utopia, s'acabava doncs, amb un guió cinematogràfic fet per el col·lectiu Ofèlia Racs. No? Fuster, la Maritaria Oden, no? La Maritaria, etc. Un guió cinematogràfic sobre una nit electoral en què el SUC havia guanyat les eleccions. Ho recordem, per Ramon Espasa, el 86, és a dir, la panadera que ens vam fodre a tu i a mi, ell que ha vingut a Barcelona, en què el diputat de Tarragona, no, i per tant la Unió Excursionista de Catalunya, es deia, la Unió de l'Esquerra Catalana, estaven tots fets caldos i els nostres amics més aviats d'aquests de pedra picada, independentistes diríem ara, ens feien un regal en què ens explicaven la nit electoral en què guanyava doncs, el suc. És a dir, ells es creien que era possible que algun dia aquest país amb una nit electoral poguéssim guanyar. Déu-n'hi-do, aquestes dues darreres nits electorals, enteneu? És a dir, doncs, val la pena, és a dir, doncs, a vegades pensar que el paradís existeix encara que s'assembli que no som en entrat, no? I que... En quin sentit estava i està fet doncs, aquesta cosa exitosa que diu la Dolors? Explicar molt bé l'ADN, molt ràpidament, som un partit que és de confluència, som un partit dels treballadors, amb el sentit ampli i amb el pas del temps encara més, som un partit nacional i per tant Catalunya subjecte polític i dret a l'autodeterminació, no caldria més, leninistes i per tant des de la llibertat, la unió i la federació, punto, que és la nostra política nacional des de fa 80 anys. Quart, som un partit pal de paller de l'antifranquisme i que creem, no? És a dir, organismes unitaris potentíssims, però sobretot també som un partit de govern. Partit de govern, i això és el que es van ensenyar des de petitets i quan entràvem al partit, que allò que no aconseguien fer els pares, ho aconseguien els comitaris polítics, que estudiessin per ser els millors de la classe, ser els primers i sortir a la casa de curs. No? I per tant, doncs, això doncs, ho fèiem i ho predicàvem i no està pas malament. És a dir, allò que el Joan Saura de tant en tant ens diu, avui en dia el que falta és que la gent perdi dues hores a la nit llegint una miqueta, és a dir, per aixecar el llistó d'un tot el bat i el comprar-se públic, és a dir, falta això, és a dir, també. No? Per tant, nosaltres venim d'aquesta cultura. Però sobretot ens interessava aquest dels horitzons explicar les empremtes del suc que ha deixat a la societat catalana, sense les quals seria diferent i que s'ha de reconèixer. No? Centre d'assistència primària, es diu? Tothom sap el que és el centre d'assistència primària. Model escolar i immersió lingüística, sona això? No? Això són empremtes del suc. No? I val la pena que se la repetim, perquè doncs, en fi, cadascú pot fer el que vulgui, no sé què, però val la pena. I així una tirallonga que ara jo us diré. Per tant, ens interessava molt de que aquest 80è aniversari fos un instrument de mobilització, un instrument doncs, de reflexió, un instrument de lluita de recuperació de nou subjecte polític doncs, a Catalunya. I per això, tercera cosa. Jo porto ja no sé quants actes de presentació d'això. Alguns ja ens han vist, a Sant Feliu, a Mataró, al Prat, és anar a Sant Boi, per cert avui m'han enviat el cartell maquíssim, estem bojos, és a dir, està molt bé, és a dir, que facin cartells d'aquests per anunciar actes, haig d'anar a Molins, haig d'anar doncs, a la Seu d'Urgell, haig d'anar doncs, a Terrassa, haig d'anar a molts llocs, hi ha molt de gust i tant de bo que puguis. Jo us dic el que estic trobant amb aquesta reunió, això. A part de la resurrecció dels morts, que diríem, no? És a dir, que tornen aquí i ens apareix molta gent, és així, una gent que el que vol és una cosa, que recordeu això sobretot els que esteu en primera línia, Marta, volen una cosa,
volen que aquest nou subjecte polític, més enllà dels lideratges, sigui una organització col·lectiva democràtica. Volen això. Volen votar. Volen decidir. Volen intervenir. Volen. I aquesta és una cultura molt suquera. I per això a vegades ens hem passat allò que es diu tres pobles a les nostres discussions i confrontacions internes. És a dir, no serem massells en aquest nou subjecte polític. Anem a totes, amb igualtat de condicions amb tothom, però volem decidir. En primàries, tot s'hi convé. I això és el que jo estic sentint del discurs de tots aquests llocs on vaig participar. Per tant, acabo. Estem en el paradís, comunista, és a dir, que no està pas malament, i a més estem en uns moments en què val la pena utilitzar tots aquests instruments que tenim per fer política, per reflexionar i per pensar. I última cosa, si se'm permet una petita maldat. I això, jo aquesta tarda m'he posat doncs, a mirar doncs, a treball, és a dir, doncs, tenim com és d'allò que estic com a la guàrdia, perquè també està en un digital. I d'un dia es poden mirar moltes coses. Per exemple, poden mirar el que se'n diu l'etiqueta, la manxeta doncs, dels directors col·laboradors i tot. No? Sobretot a partir de la legalització, en què Joan Busquets doncs, és el director, és a dir, estem parlant del juny, juliol del 77, i mirem tots els col·laboradors que hi ha allà. Hi ha un que és E.J.Ricard, no? I que van passant mesos i mesos i mesos, i al cap de molts mesos i dos anys és Enric J. Ricard, fins que desapareixerà doncs, a l'octubre doncs, del 80. Moltes gràcies. Quan Joaquim Puig Pidemont es va fer càrrec de la Direcció de Treball l'any 45, Treball feia una edició de 3.000 exemplars. I aquests exemplars els venien, els distribuïen, dones preferentment, en uns cistells de verdures, anaven a parar aquests cistells de les estafetes corresponents i dins de les estafetes les mateixes dones o les altres dones es distribuïen als militants i les persones properes al PSUC. Després de la detenció, l'afusellament de Puig Pidemont i dels seus col·laboradors, se va fer càrrec Josep Reventós i Antoni Ara. Però de seguida, la detenció de tots dos, en aquest cas, per fortuna, no van patir l'afusellament de les conseqüències que va patir Puig Pidemont, la Direcció del Sud va decidir portar el treball a París. A París, des de París, el treball arribava a través d'unes maletes de doble fons imprès en paper d'Imbrià i el passava per la frontera, preferentment per la zona de Puigcerdà, militants del Sud, tres dels quals van ser també assassinats pel franquisme després de sengles detencions situades amb la Guàrdia Civil a la frontera. En aquesta època, estic parlant dels anys 50 i principis dels 60, el món de les revistes i de les publicacions clandestines era pràcticament inexistent. La distribució de treball, que era l'única publicació que es mantenia, de fet, era molt precari a l'interior del país per les condicions objectives en què s'havia de fer. Hi havia treball, nous horitzons, l'MSC publicava una revista que es deia Endavant, el Front d'Alliberament Popular i el Foc Concretament a Catalunya publicava Proletario, i a la dreta només hi havia una publicació d'una periodicitat molt estranya, molt llarga, que es deia Recull de Comentaris, que feia, bàsicament, i sufragava el Jordi Pujol. De 1970 a 1977,
un historiador de la premsa clandestina com Joan Creixell registra 108 publicacions clandestines només a Catalunya. El Front Nacional publicava Adam, el PSAN lluita, el Moviment Socialista de Catalunya marxa i el Core l'Aurora. Per cert, entre parèntesi, ningú no ha registrat en aquesta etapa i per descomptat de poc en etapes anteriors cap publicació d'Esquerra Republicana de Catalunya. Treball es fa ja en aquesta època a l'interior de Catalunya. La redacció està al carrer Ignasi Iglesias i després al carrer Montseny de Barcelona, sota la direcció del Quim Santea, amb dues persones a les quals s'hauria de reconèixer algun dia la seva contribució a la història de l'any i a la història del sud, són els germans Vives. L'Enric Vives i la Josefina Vives, dues persones anònimes que van treballar des de l'any 72 a la redacció de Treball i que van estar a Treball fins a l'any 81, si no m'equivoco, fins a l'entrada de l'Enric Claret a la direcció del setmanari. Les impremtes, l'impremta central estava situada en el xalet de les Fonts. Hi havia dues impremtes alternatives, una al carrer Marí de Barcelona i una altra al barri de la Pobollada de Terrassa. La de les Fonts estava a càrrec d'un company que es deia Rafael Juan Pérez, que era un home a qual la direcció del sud havia imposat una doble clandestinitat. Era clandestí davant de la societat i era clandestí davant del mateix partit, perquè ningú podia tenir relacions absolutament amb ningú. Però curiosament les tenia de manera casual l'equip Sant Pere, que vivia com ell a la Floresta i que es trobaven al marge de la direcció del sud per comentar aquelles coses que tots dos trobaven necessari comentar i que no podien comentar ningú perquè la clandestinitat els obligava a aquesta situació tan peculiar. La impremta de la Pobollada estava a càrrec d'un treballador d'Ais Cordel, de Serranyola, un treballador metal·lúrgic, que es deia, que es diu, ara és actualment regidor de l'Ajuntament de Terrassa, Apolo Jiménez. Aquest company, que tenia coneixements de construcció, s'havia construït una mena d'habitacle que donava a l'habitació que ell compartia amb la seva companya a la Pobollada de Terrassa. De manera que quan arribaven els materials necessaris per imprimir treball, ell tirava a terra, parcialment una paret, entrava dins de l'habitacle, imprimia el treball i quan s'acabava d'imprimir, tornava a arribar a la paret, la tapava amb el capçal del llit i fins a la setmana següent. És aquestes les condicions en què estaria treball, fins i tot no hi ha la primera etapa, la que no faria la Dolors, sinó l'etapa dels anys, de la segona meitat dels anys 60 i dels anys 70. De fet, l'any 75, estem parlant d'un moment en què Franco encara havia mort, Treball editava 17.000 exemplars, al preu de 8 pessetes, se'n cobraven el 75%. I aquesta xifra de 17.000 exemplars, que sembla ridícula, no ho és tant si tenim en compte que els 8 periòdics, els 8 diaris que s'editaven a Catalunya en aquest moment, venien o editaven un total de 448.000 exemplars. Per una publicació clandestina com era Treball, 17.000 exemplars era una xifra notable. Fins l'any 77, Treball, de fet, feia una funció identitària, bàsicament. Reforçava la comunió interna. I en la millor tradició leninista també era un element organitzador. Però en aquest moment es planteja, no solament per el sud, sinó també pel PSC i per altres forces d'esquerra que havien detingut publicacions clandestines, si havien o no de posar en marxa periòdics o publicacions legals. Hi havia tres arguments a favor d'aquesta possibilitat o d'aquesta opció. El primer era el temor a l'hegemonia de la dreta. En aquells moments, només 6 bancs tenien el 55% dels diaris privats. Ara ens parlem que els mitjans de comunicació, els grans mitjans, estan gairebé tots en mans de la banca. Però ja estava especialment en mans de la banca l'any 77. I no n'hi ha els mitjans públics. Aleshores, hi havia Televisió Espanyola i Ràdio Nacional d'Espanya. I estaven en mans del govern de Rajoy. La preocupació del sud era que si no fèiem una publicació pròpia, deixàvem tot l'espai
la comunicació en mans de la dreta hegemònica. La segona consideració que donava la possibilitat de fer una publicació pròpia era la necessitat de catalanitzar la premsa. En aquell moment es publicava ja el Diari d'Avui i persones vinculades al SUC editaven una publicació que es deia Arreu i algunes persones vinculades al PSC publicaven l'Hora. Si tenim en compte aquestes tres publicacions, l'Avui, Arreu i l'Hora, en aquell moment la quota en català de la premsa era del 5,6% només. El tercer moment que semblava donar la possibilitat o la necessitat de fer una publicació pròpia era la necessitat de demostrar, ara diríem, transversalitat. Aleshores, la transversalitat era una altra cosa, en tot cas s'aplicava al món de la política. I havíem de demostrar que havíem vençut, que havíem de passar, de superar l'etapa de la política de classe contra classe heredada de l'estalinisme. Aquestes tres exigències, és a dir, una publicació que d'alguna manera sorgeix en el mapa hegemonitzat per la dreta, d'una publicació catalana i d'una publicació transversal, van fer que Treball es convertís en una publicació que patia tota mena de contradiccions. Era un diari o un setmanari, millor dit, un format de diari. No era estrictament militant ni adreçat als militants, sinó un públic més ampli, però no a tot el públic en general. I finalment era una publicació en català. Aquesta és una qüestió molt important. Jo recordo discussions que a l'organització local de Terrassa teníem als anys 60, quan la immensa majoria dels militants eren més metal·lúrgics o de la construcció, molts dels quals no solament no parlaven, sinó que ni tan sols entenien el català, i que exigien que Treball es fes en castellà, d'aquesta manera la difusió de les idees del sud. I més enllà, la direcció del sud i el Gregori del Pere Mundo, especialment, defensaven també la necessitat que Treball fos en català. No solament per testimoniar la catalanitat del partit, sinó a més per demostrar que la lluita per les llibertats polítiques i democràtiques era indestriable de la lluita per la llibertat nacional de Catalunya. Doncs bé, en aquestes condicions, els debats interns que hi havia al SUC a propòsit de Treball eren, com podem comprendre, molt notables. Hi ha una anècdota que reflecteix molt bé aquesta situació. No recordo si va ser l'any 78, crec que era el 78, quan la comissió de la Festa de Treball vam discutir quines persones, quins grups podien convidar al Festival de Música. L'Antoni Batista va proposar que convidéssim els Ramones. La majoria de la comissió hi vam estar d'acord, però quan vam sotmetre la idea a la consideració del comitè executiu ens vam trobar algunes reticències. Un dels membres del comitè executiu ens va dir que si es tractava de convidar algú de l'àrea americana, podria ser millor convidar el Leonard Cohen. Un altre va objectar que si es tractava d'això, efectivament de portar algú a l'habitatge, el que hauria de fer era convidar el camarada Bob Dylan. I finalment, una tercera persona que al cap d'uns anys va arribar a ser secretari general del Sud ens va dir molt seriós que els nord-americans preferien arribar al Pol Roc, especialment al Pol Roc, allà on no arribaven els principals de l'ús. Veieu que aquesta anècdota reflecteix una mica les tensions que hi havia a Treball. Perquè hi havia molts companys que acabaven que Treball fos una comunicació interna, que no perdés aquell caràcter de comunió, d'hora que facilités la comunió interna. Però a Treball, la veritat és que permeteu-me que llegeixi una llista que alguns dels periodistes hi van col·laborar en aquesta etapa dels anys 70. Manuel Vázquez Montalbán, Josep Ramoneda, Milagros Pérez d'Oliva, Enric Juliana, Albert Viladot, que es feia dir Albert Preses, Manuel Campo Vidal, Enric Viàries Vega, August Consarnau, Carles Pastor, Antoni Batista, Ignasi Riera, Carles Esteban, Tomàs del Clos, Carles Teixidor, Albert Pedordi, Toni Esteve, Rodrigo Vázquez Prada, Pedro Vega, Rafael Prades, Xipi Laorda, Francesc Castellanos, Mónica Falcó, Xavier Canya, Pere Francis, Jordi Montera, Raúl Andreu, Antropolet.
grups especials de treball, no solament els grups especials de treball, però sobretot en els nombres de treball especials que es feien en l'època que coincidien amb la festa de treball de Nadal, hi havien col·laborat entre altres intel·lectuals, Terenci Moix, Romà Durán, Francesc Vallverdú, Francesc Rodon, Pere Vilanova, Víctor Mora, Miguel Desclot, Ricard Salvà, Pere Caldés, Pep Albanell, Jaume Fuster, Vicent Andrés i Escallés, Jordi Teixidor, Joaquim Moles, Jordi Pere de Cabanyes, Amalia Pijané, Maria Antònia Miré, Pere Quart, Joan Miré, Jaume Valentres, Paco Tardeu, Joan Brossa, Centronio, Agustí Banda, José Agustí Cuentisolo, Fabio Formosa, Miquel Desclot, Miquel Martí Pol, entre altres. I aquests números a què em refereixo, que hi ha molt dificultats a la festa de treball o a les activitats de cap d'any, les portades que les havien fet, entre altres, Mari Tàpies, Vino Bac, Vino Bacans, Marcos Casamada i Maria Girona. És a dir que, més enllà de la discussió del propòsit del que significava el treball i del que treball havia de ser, del que havia de ser el mateix suc en relació a la societat, hi havia una voluntat d'anar molt més enllà de la frontera estricta de l'organització. És a dir, aquesta voluntat de confluència a què feia referència en el breu ja estava d'alguna manera, no sense contradiccions, present en aquesta etapa de treball. Bé, el cas és que amb aquestes contradiccions i d'altres, com esteu vius, el treball va passar entre el 75 i el 77 de 17.000 a 12.000 exemplars. I del 77 al 80, de 2 milions de pessetes de pèrdues a 12 milions de dèficit. De manera que això va obligar a la direcció de la SUC a replantejar-se la mateixa existència. Hi havia algunes tres possibilitats per anar al món. Convertir-lo en un butlletí intern, cosa que procurava la seva desaparició, una manera de fer parroquial que anava més enllà. Convertir-lo en una revista teòrica o cultural, com en el cas de Rinàxica, que segurament l'allunyava d'una part de la militància del sud, del partit, i finalment deslligar-lo formalment del partit, cosa que li feia veure un dels seus principals actius, que era la capacitat dels militants per vendre, per qui treballa, per qui treballa del partit i més enllà per promoure les idees pel sud que comitem. En fi, en qualsevol cas, i amb això acabo, el treball va ser i és, gràcies a la digitalització, un testimoni extraordinari i un actor notable dels darrers 80 anys de la història de Catalunya. I aquest és, jo crec, el seu principal valor. De manera que l'agraïm-vos la invitació, i agraïm també que hagi donat no solament als historiadors, sinó als ciutadans en general, la possibilitat de fer-se, de conèixer en detall què va passar, com va viure el poble de Catalunya i més enllà el poble d'Espanya en la situació del franquisme. Que hem viscut dos moments molt intensos políticament, un va ser aquell, ara és aquest, té alguns elements del pluralisme, no s'ha de posar massa del pluralisme, té alguns, però tinc una sensació de que
Ara tinc la sensació que m'enteu d'alguna cosa, potser no és veritat. No visc aquesta sensació subjectiva, però quan penso en els anys 70, em ve al cap aquella gran imatge que va construir Stendhal a la novel·la La cartoixa de Parma, que parla del protagonista de la novel·la, un jove aventurer italià, del Dongo, que participa a la batalla de Waterloo, però no sap que està a la batalla de Waterloo, sap que veu la batalla, els cavalls, les canonades, els soldats que van amunt i avall, ni tan sols sap el lloc on es desenvolupa la batalla, però està participant a la batalla de Waterloo. Doncs a mi, quan penso en aquests anys, tinc aquesta sensació, és a dir, que vaig estar molt jove a l'interior d'una gran batalla en la que veia el moviment, veia alguns que aleshores ja els veia com a grans, que han anat estant sentats aquí, alguns d'ells, jo ja també m'he fet gran, i ara tinc una sensació diferent. El que sí tinc, i per això he vingut, com ho van dir, és una sensació permanent, que no s'ha trencat mai des d'aleshores, d'agraïment a aquella època i el que va ser els anys, sent jo molt jove, que vaig formar part, vaig pertanyar al sud des de l'any 72 fins a passar fins als anys 80. Sempre a la perifèria, a Badalona, la meva activitat va ser conscrita sempre a la ciutat de Badalona, jo vaig fer molt poca vida universitària perquè formo part d'aquest contingent de periodistes que ja ens estem extingint, que pràcticament no vam anar a la universitat perquè vam començar a treballar molt jove, jo vaig començar a treballar a la redacció del Teleexpress quan tenia 20 anys i s'aprenia més a la redacció del Teleexpress que no anant a la Universitat de Bellaterra, per tant, la meva carrera la vaig fer a la redacció. Per tant, els ambients universitaris, la veritat és que els vaig freqüentar poc i per tant, aquest aspecte de l'activitat política, aleshores, la vaig viure doncs, des de la perifèria, des d'una edat molt jove. Per tant, recordo tot, però tinc una visió com una mica, en alguns casos, una mica borrosa i també una mica llunyana, la qual cosa em fa que el reinteressar-me pels temes que se sintetitzen en la revista m'ha semblat molt estimulant rellegir-m'ho, sobretot, insisteixo, amb aquesta actitud d'agraïment per una raó, bàsicament, per una raó que penso que aquesta si no és estrictament individual i probablement la és compartida per la majoria dels que estem avui aquí. És a dir, allò va ser l'adquisició d'una cultura política. Aquesta avui és una expressió que està, no sé, està servint com ja. Les noves generacions em sembla que no l'usen poc. La cultura política, això en aquella volem parlar. Tenir cultura política era el primer era una cosa difícil, no tothom era gairebé una activitat com una cap. La cultura política hi anaves pujant i clamar i hi havia un escola sempre hi havia un que estava en un moment. No? I era important la cultura política. En el meu cas, tenir una certa cultura política m'ha permès, com ja us he explicat, a la mesura que la meva activitat universitària va ser molt fructuosa, doncs, eixamplar el meu treball, el periodisme. És a dir, jo molts cops, quan he escrit de la política espanyola, que insisteixo, té poc a veure amb el que passava fa 40 anys, dono les gràcies al fet d'haver adquirit de jove una certa cultura política, que t'ajuda a llegir. És una gimnàsia, llegir les coses que estan passant d'una certa manera, capacitat de vegades de relligar les coses, de situar, de dibuixar el quadre, que em deien, no? L'esquema sempre, el quadre internacional, nacional, espanyol, nacional, català i local, no? Jo recordo que quan començava jo el Teleexpress, amb un gran mestre i amic, nosaltres, el Josep Maria Huertas, que el Joan va conèixer bé i que era un home d'un caràcter molt propi,
un dia que es va enfadar amb mi, no sé què, perquè em va dir, escrius com si fessis informes pel Comitè Central. I de vegades el va escriure i es va dir que avui et sortirà un informe al Comitè Central. I per tant, hem intentat posar-hi literatura, una mica de literatura, perquè no, els informes del Comitè Central, molta literatura no hi havia. Era més aviat una mica xut, però sí que seguia aquest ordre, no? Bé, no, dic això, no vull convertir-me en una anècdota, perquè penso que una de les coses, l'Andreu Mallari m'ho ha dit bé, és a dir, la petjada de sucre que volés és molt forta, molt forta, i molt visible. Els exemples, podria posar molts més, però penso que una de les petjades és el que una generació que va estar vinculada al suc, d'uns una més activa, d'altres no tant, d'altres al voltant, etcètera, és la fabricació d'una generació amb cultura política. I aleshores la qüestió que plantejo és la següent, no? I d'això què se'n fa? D'això què se'n fa? I aquí sí que voldria plantejar una qüestió. Jo, mirant aquest exemplar de Nous Horitzons, tinc una discrepància amb el títol. Entenc el sentit provocador, és interessant, es fa llegir, i això està bé, perquè una producció que ha de buscar és que captar l'atenció del lector. El millor partit era tu. El partit més interessant era tu. O simplement el partit. El millor, sí, en molts aspectes, al final no. I això ho sabem tots. Al final no va ser el millor partit. I aleshores, volia anar per aquí, en el sentit següent, quan em deia i de la cultura política acumulada, què se'n fa? I jo penso que en aquests moments la gent que d'una manera o altra, amb més intensitat, amb més temps o menys temps, va participar en l'aventura del suc, té la possibilitat d'aportar a les noves generacions i als nous projectes que estan en curs la cultura política acumulada, l'experiència, entenent bé que és obligació dels joves desoir el que siguin els que tenen més experiència. I possiblement, en aquesta aportació, la reflexió tranquil·la, serena, amb ja suficients anys s'han transcorregut, de per què va passar al final, per què no va ser el millor partit, el seu millor final. Jo crec que seria molt millor. No per un exercici o cerimònia d'autolaceració, sinó per aportar elements de reflexió que poden ser molt interessants pels anys vinents, quan em sembla que hi ha, en realitat, un projecte de reconstrucció d'un espai polític que en aquest moment hi ha la sensació que pot tenir una clara importància. Penso que la reflexió sobre allò, és a dir, com és que en un moment determinat aquesta organització política que havia acumulat tanta intel·ligència comença a enfocar la seva intel·ligència acumulada contra si mateix. Perquè això va ser una mica el procés final, és un partit que, com si estigués programat biològicament per autodestruir-se, la seva intel·ligència, la seva gran intel·ligència acumulada, l'enfoca contra si mateix. Jo crec que una reflexió, possiblement han passat els anys, amb el temps és propici per poder-ho fer, sense que això remogui les experiències personals, podria ser interessant, podria ser un gran exercici. Potser un dels grans exercicis que la cultura política acumulada al sud podria fer en aquest moment interessant, interessantíssim, en el qual estem i en el qual qualsevol mena de determinisme és informable, perquè la pàgina està bastant en blanc i
I per tant, com que està en blanc, i sabem, sabem el que són les pàgines en blanc, penso que el que ha fet de la cultura política acumulada té sentit si s'orienta cap a aquesta tasca, podríem dir-ne, pedagògica d'educació, sabem, atenció, tot un escepticisme al món que també tenia a partir d'una certa edat, de que també és obligació dels joves no escoltar el que diuen els més grans. Moltes gràcies. Després d'aquestes intervencions, gairebé que poca cosa més es pot dir. Més enllà de, evidentment, l'agraïment a l'Andreu i a l'Andrés, especialment a ells, però a tota la resta de la gent que ha fet possible aquest número que avui presentem de Nous Horitzons per commemorar aquest 80 aniversari que portem uns quants mesos commemorant, però també permeteu-me dos vessants, una que no és la que pertocava, jo, com ja ha dit la Dolors, vinc a parlar com a coordinadora nacional d'iniciativa, però personalment soc periodista i la veritat és que és història viva i és un honor, no?, poder-la estar visquent encara des d'iniciativa, en el cas de treball i col·laborant amb, també amb la Fundació Nous Horitzons, amb la seva revista, veure tot el que ha estat, tots els grans mestres del periodisme que han passat per treball o escrivint també Nous Horitzons, i ara poder-los tenir digitalitzats, saber que les noves generacions no només d'estudis polítics sinó també del periodisme podran estar treballant amb aquests arxius digitalitzats i que bé, la meva organització i que jo per Catalunya hem estat partícips i copartícips amb molta més gent de poder-ho fer possible. Que nosaltres som, però evidentment, especialment vosaltres, no? Sou, com es deia abans, història, però que continuem existint, que som present i que intentem continuar fent història. I una de les maneres de fer història és també fer memòria de la nostra pròpia història per recordar d'on venim i qui som. Com us deia, però evidentment, el meu paper avui aquí és com a coordinadora nacional d'iniciativa i precisament des d'Iniciativa per Catalunya Verds el que no fem és oblidar qui som i d'on venim, que venim de lluny i que volem anar molt més lluny encara. I això ho fem perquè en temps com els actuals, si alguna cosa és necessària és no perdre les arrels i és estar ben arrelat i és no fer que tempestes i tempestats i bandoleres com les que anem visquent polítiques, vull dir, no només les físiques d'avui o les meteorològiques, no ens facin desarrelar-nos i perdre el nord. Com mantenir la ment clara, com mantenir l'horitzó, com tenir clar els objectius en uns temps de presses com els que estem vivint actualment, que és el que ens marca habitualment a la gran majoria de la societat. Presses. Tenim pressa, vivim amb pressa, votem amb pressa i reflexionem amb pressa. I la gent d'Iniciativa per Catalunya Verds, si alguna cosa hem de mantenir viva d'aquesta història, del que és el suc, que no només és història per nosaltres, és per molta més gent, però nosaltres en som els legítims hereus i per tant com a tals, no?, ens pertoca, és també aquesta necessitat d'arrelar-nos i de saber fer aquesta reflexió tranquil·la. I Nous Horitzons i Treball són les eines, també, per aquesta cultura política, per poder fer aquesta reflexió tranquil·la en un moment de pressa i per a més poder-la difondre. Per tant, segur que aquest seria, a més dels tres objectius, aquests que ja tenia treball, no?, en el seu moment, aquest seria un altre dels objectius que en aquests moments se sumen en aquestes reflexions, en aquestes necessitats de reflexions a partir de Nous Horitzons i de treball. I aquest número d'avui que presentem era una de les reflexions necessàries. Per fer memòria d'allò bo i d'allò dolent, que deia l'Andreu Julià, no? també s'ha de recordar allò dolent per aprendre lliçons. I ens, i ho deia, ens cal més que mai ara poder estar fent aquest arreglament, poder estar fent aquesta memòria, poder estar fent aquesta reivindicació, no només per fer commemoracions, sinó especialment per saber que en un moment com l'actual, en què la gent està vivint en condicions com les que viu,
en què la democràcia està perdent la qualitat a un ritme meteòric, en què el món es desborona. La gent que venim del sud, que hem de mantenir aquest llegat del sud i que tenim la responsabilitat de continuar fent política en moments com els actuals, necessitem tenir molt clar quins són aquests objectius centrals. I aquests objectius centrals segueixen sent els de sempre, els de la justícia social, els de la llibertat, els de la fraternitat, els de la igualtat, que es concreten en CAPS, que es concreten en immersió lingüística, que es concreten en democràcia interna de l'organització política, que es concreten en aquests elements que continuen sent els que ens mouen quan fem política local, la gent d'Iniciativa per Catalunya Verds, que són els que ens mouen quan fem política al Parlament, que són els que ens mouen quan fem política a qualsevol dels nostres àmbits. Aquests són els elements que la gent d'Iniciativa per Catalunya Verds, en un moment com l'actual, tornem a necessitar reivindicar i tornar a posar al capdavant, perquè si en el seu moment el SUC es va crear a partir de la fusió de quatre partits, en un moment que aquest sí, des dels historiadors i des de tothom, podem dir que segur aquells eren moments històrics, aquells segur que eren moments històrics del 36, i es va crear el SUC des de la generositat de sumar-se, de fondre's quatre organitzacions polítiques, en un moment com l'actual, la gent d'Iniciativa per Catalunya Verds també estem llegint que probablement tornem a estar en moments històrics. I que ens cal també aprendre d'aquella lliçó del SUC, de la seva fundació i de, la seva dissolució. O de, com a mínim, el que vam fer en el seu moment, que va ser no entronar el partit com a objectiu i deixar una potència i força política com era el SUC per crear una eina més útil i més pràctica com era Iniciativa per Catalunya Verds en un moment determinat. Si vam ser capaços de fer allò en aquell moment, ara que tornem a estar en moments històrics, hem de tornar a ser capaces i capaços d'entendre quins són els fonaments del motiu pel qual estem fent política, del motiu pel qual volem transformar la societat i de com la volem transformar i de com això és millor fer-ho. I en aquests moments, la lliçó del SUC, d'allò que va fer bé i d'allò que va fer malament, és més necessària que mai. Estem en moments de canvi, estem en moments de potencialitats transformadores importants, estem en moments de possibilitats d'hegemonia d'aquestes potencialitats transformadores, i evidentment volem remar-hi a favor. I l'única manera de fer-ho en aquests moments de tant canvi i de tantes presses és fer-ho ben arrelats. I per tant, des d'aquesta sensació que jo ara tinc, que tenia l'Enric Trivern en el seu moment, d'estar a la batalla, a l'huracà, a l'ull de l'huracà, en el fragor de la batalla, els coordinadors nacionals d'Iniciativa per Catalunya Verds, com a caps d'aquesta organització que som els legítims hereus del SUC, ens sentim més que orgullosos de totes aquelles lliçons que n'hem extret, i entre d'altres, de les moltes reflexions i de la capacitat de fer cultura política i de difondre la seva cultura política a partir d'eines com va ser Treball i com és Treball encara, i com és la revista Nous Horitzons, que ara posem a l'abast de tothom a partir d'aquesta digitalització. Així doncs, bé, felicitats a tots els que ho heu fet possible, moltes gràcies i som. Doncs felicitats a tothom.